Més enllà de la victòria del Vallbonense, el futbol de la Pobla este cap de setmana ens deixa dos resultats més. Al grup 2 de la segona regional femenina, Atlètic Vallbonense 0, Futbol Club Villar Benaduf 4. Derrota contundent de les xiques al Salvador Martí enfront d'un rival directe en la part baixa de la classificació. L'equip entrenat per Maria Ruiz cau al penúltim lloc de la classificació amb 0 punts al caseller. I al grup 5 de la segona regional masculina, Bonrepòs i Mirambell B0, Atlètic Vallbonense B3. Segona victòria consecutiva del Vallbonense B, esta vegada fora de casa. Amb este triomf, continuen escalant llocs a la classificació i ja són els 200 classificats amb 6 punts. I en bàsquet, amb el descans del sènior A, tenim resultat a la primera zonal grup B. Joves del Grau 62, Club Bàsquet La Pobla B49. Primera derrota del sènior B a esta temporada en un partit en el qual va notar les baixes amb les quals arribaven a esta jornada. Caure derrotats no els ha impedit continuar líders de la classificació a una lliga on els 5 primers es troben amb un balanç de 5 victòries i una derrota. I en tenis taula, este passat cap de setmana ens deixa un bon resultat a la primera autonòmica. Nord-Hispana Pobla de Vallbona 4, Pobla de Farnals 3. Victòria al pavelló d'esports amb la qual poder situar-se com a tercers classificats al grup 1 de la primera autonòmica. Fins al moment, l'equip de la Pobla compta per victòries els 3 partits disputats. I el millor resultat del cap de setmana es va donar al 32è Campionat Individual de Frontó Trofeu President de la Generalitat 2018. A la partida de tornada, Pasqual guanyava 41-31 a Adrián de Museros. Una gran victòria del jugador de la Pobla al seu frontó per a passar còmodament a la gran final, ja que també es va imposar en l'anada. Pasqual tindrà el diumenge 25 de novembre l'oportunitat de coronar-se com a gran campió per 5ª vegada. El seu rival serà Alejandro de Paterna i tot es decidirà en el frontó José Ventura d'Almussafes.